juliol de fa 24 anys es va inaugurar molt a prop d'aquí la presó de Quatre Camins. Va ser tot un canvi per la comarca, que va estar batallant durant 8 anys la ubicació d'aquest equipament, que estava previst a la zona del Vell Lloc, a tocar de Cardedeu. Veiem el dia de la inauguració amb imatges de l'interior de la presó, encara sense presos. Quatre Camins s'havia construït per reduir la densitat que hi havia a la presó model de Barcelona. Divendres a la tarda, Jordi Pujol, president de la Generalitat, va inaugurar la presó de Quatre Camins a la Roca del Vallès. Amb aquest acte s'intentava de posar fi a 8 anys d'enfrontaments. Divendres a la tarda es va inaugurar oficialment el nou centre penitenciari de Quatre Camins dins el terme municipal de la Roca del Vallès. L'acte va ser presidit per Jordi Pujol, president de la Generalitat de Catalunya, amb l'assistència del conseller de Justícia, Agustí Bassols, i del responsable del Departament de Governació, Joan Gomis, junt amb uns 200 convidats. Dins el programa d'actes de la inauguració cal destacar el Parlament del president Pujol, on va declarar que si pel 18 de setembre, data prevista de l'arribada dels primers presos, l'administració central no ha acceptat finançar el servei de vigilància dels Mossos d'Esquadra, aquests no es faran càrrec de la seguretat. En aquest cas, o la Guàrdia Civil se'n responsabilitza o no es podrà obrir la presó en el termini previst. La polèmica, doncs, ha envoltat la presó des d'un començament, quan l'any 1981 el govern central va informar de la voluntat d'instal·lar-la al terme municipal de la Roca del Vallès, i a hores d'ara, quan la presó és un fet, encara queden punts d'enfrontament amb Madrid. La presó ha quedat definitivament instal·lada a la finca de Quatre Camins, molt a prop de l'accés de Granollers a l'autopista A7. La superfície dels terrenys és de prop de 24 hectàrees, amb una superfície edificada de 48.600 metres quadrats. El recinte penitenciari, d'un modern i funcional estil arquitectònic, conté 504 cel·les repartides en 4 mòduls de 126 cel·les cadascun, amb una capacitat d'uns 900 reclusos. Hi ha també un departament pel tractament de toxicomanies, una infermeria amb una capacitat de 35 llits, tallers de treball, biblioteques, zones d'esbarjo i un poliesportiu. També compta amb un circuit tancat de televisió i un modern sistema de seguretat electrònic amb sensors de volums de terra que permetrà detectar l'excavació de túnels. El cost global de les instal·lacions és de prop dels 4.000 milions de pessetes. Malgrat tot, però, tot just s'ha inaugurat i ja es pot dir que la presó ha quedat petita, doncs la població reclusa a Catalunya supera, i amb molt, les places penitenciàries. Hola, molt bona nit. Estem amb el conseller de Justícia, el senyor Agustí Bassols, que ha vingut aquí a la inauguració de la presó de la Roca, de la presó Quatre Camins. Senyor, Quatre Camins. Senyor Agustí Bassols, quan començarà a fer-se el trasllat dels presos cap a aquesta presó? Jo espero que ingressin els primers el dia 19 de setembre, que és un dilluns, si no m'equivoco. I després, quin tipus de presos seran els que es portaran aquí? Delinqüents comuns, delinqüents, diguem... Seran, condemnats, és a dir, no preventius, condemnats i el que en diem de segon grau, que vol dir que són els que estan a la meitat del procés, aproximadament, del compliment de la pena. És a dir, tots d'ells, procedents de la presó model, anem a rebaixar la població carcelària del model, deixant allà bàsicament els preventius, perquè queden més a prop dels jutjats, i portant aquí els condemnats, que no necessiten estar en comunicació ni amb el jutjat ni amb els seus advocats. Pel que fa a la seguretat i al tractament dels reclusos, quines innovacions aporta aquesta nova presó? Pel que fa a la seguretat, una innovació molt important, que és aquest sistema, aquest dispositiu de vigilància electrònic que detecta els intents de fuga per mitjà del soroll i de la imatge amb televisors, amb un sistema de transmissió, una càmera de control, i que pràcticament redueix l'element humà amb unes proporcions enormes, suprimeix les garites, hauran vist que en tot el perímetre, tot i ser gairebé de 2 quilòmetres, no hi ha ni una sola garita, i l'element humà es limita a un patrullatge a través doncs, d'un parell de furgonetes. I pel que fa al tractament o consideració amb els reclusos, a part de que d'aquí disposen d'amples zones
per activitats culturals, d'ensenyament, de treball i esportives, com pot ser exemple, aquest mateix magnífic pavelló polideportiu en el que estem. I a més hi ha una particularitat, una singularitat, dic singularitat perquè és l'única presó de què en disposa, una secció especialitzada, especial, pel tractament de les toxicomanies que pensem utilitzar i treure'n profit. Però malgrat les paraules del conseller, des del mateix moment en què es va saber que el terme municipal de la Roca del Vallès hi construiria un centre penitenciari, els veïns de la Roca i els pobles veïns s'hi van oposar de totes totes. De fet, l'oposició comença perquè ningú sap del cert per què la Roca s'hi ha de construir una presó. Cap informe oficial ha dit mai que aquest indret sigui el millor per construir-hi un centre penitenciari. Ni el Ministeri de Justícia ni la Generalitat han fet públic mai quins eren els motius que avalessin que el terme municipal de la Roca era l'adequat per ubicar-hi una presó. Els qui sempre s'hi han oposat han dit que l'any 80 el Ministeri de Justícia de la Unió del Centre Democràtic va escollir una finca, la de Can Ribes, i no pas un terme municipal. Per tant, un cop demostrat que aquesta finca no reunia les mínimes condicions arquitectòniques i de seguretat, era un terreny pantanós, amb boira baixa durant tot el dia i a només 500 metres del nucli urbà de la Roca, s'havia d'haver escollit una altra finca, no pas insistint reiteradament en que la Roca era qui, per una mena de malefici, havia d'empassar-s'ho. Com que ni uns ni altres, ni administració central, ni autonòmica, ni ajuntament van saber negociar, la patata calenta de la presó es va anar passejant al llarg dels 50 quilòmetres quadrats que tenia, llavors, el terme municipal de la Roca. Aquestes negociacions es van embolicar quan les competències en matèria penitenciària es van traspassar del govern central a la Generalitat. En aquesta ocasió, el conflicte competencial entre totes dues administracions va enterbolir una sortida coherent i lògica a l'afer de la presó. I com a patata calenta, des de l'any 80 fins ara, el centre penitenciari que havia de resoldre els problemes de la presó model de Barcelona es van anar passejant per cadascuna de les finques de la Roca. Finques, això sí, que reunissin les necessitats urbanístiques del nou centre penitenciari, és a dir, que respectessin el projecte inicial de presó destinat a Can Ribes i que no aixequés oposició entre els veïns. I a finca proposada, oposició veïnal, i per tant, tornada inicial a la finca de Can Ribes. I per això surten a la llum pública, des del setembre del 80, els noms de finques com Can Prat, Can Ribes, Can Fontet, Can Campmajor i, finalment, Quatre Camins. A totes hi ha hagut oposició. A Cardeu, el fet de que Can Fontet fos una de les ofertades per l'Ajuntament de la Roca va aixecar protestes. Una manifestació mai vista, el novembre del 84, va fer sortir més d'un miler de cardedeuencs al carrer. Es va tallar l'autopista, que es va fer pressió a tota mena i, finalment, es va fer allunyar el fantasma de la presó de prop de Cardedeu. Però el problema continua sense tenir repòs. I, finalment, el 6 de novembre del 1985, l'Ajuntament de la Roca i la Generalitat signen un acord pel que s'assumeix tenir, l'Ajuntament de la Roca, un centre penitenciari al seu terme municipal, però no pas a la finca de Can Ribes, sinó a la de Quatre Camins. Però si per uns el conflicte era resolt, per d'altres tot just començava. Quatre Camins és gairebé als límits del terme municipal de Granollers, i fins i tot els accessos a la presó s'han de fer per terme municipal de Granollers. I el conflicte, un cop acabada la presó, continua. Conflicte, per una banda, amb l'Ajuntament de Granollers. L'alcalde, Josep Pujades, no va assistir dissabte a la inauguració oficial. I també conflictes amb l'administració central, ja que encara s'ha de decidir qui n'ha de fer la vigilància d'aquest nou centre penitenciari, Guàrdia Civil o Mossos d'Esquadra. En tot cas, el fantasma de la presó de la Roca continua voleiant per la zona. Fins i tot la voluntat de la gent de la Roca de dir-ne la presó de Quatre Camins i no pas de la Roca sembla destinada al fracàs. Perquè, tot i que el nom és producte d'un pacte entre Ajuntament i Generalitat, l'opinió pública en continua dient de la Roca. En tot cas, per nosaltres que no quedi. Esperem que la presó de Quatre Camins, no pas de la Roca, tingui un viure més tranquil que no pas els 9 anys de gestació que ha necessitat. Perquè ja he sabut que tants de mal de caps, que tants d'enfrontaments entre pobles veïns i fins i tot tanta crisi política hauran servit de ben poc, ja que no hauran aconseguit la primera finalitat de la presó de Quatre Camins, acabar amb l'amuntegament inhumà de la presó model de Barcelona. I és que 9 anys després, ben poca cosa s'ha resolt.